341, autoritzar la compatibilitat a una persona funcionària per a l'exercici d'un segon lloc de treball en el sector públic. S'aprova? Aprovat. 342, autoritzar la compatibilitat a una persona funcionària per a l'exercici d'un segon lloc de treball en el sector públic. S'aprova? Aprovat. 343, modificar la disposició addicional cinquena de l'acord sobre les condicions de treball del personal funcionari. S'aproven? Aprovat. 344, modificar la disposició addicional cinquena del conveni laboral. S'aprova? Aprovat. 345, modificar la plantilla municipal i la relació de llocs de treball del personal laboral eventual. Es passa a votació? Es passa a votació, senyor secretari. Grup Municipal d'Iniciativa, Esquerra Unida. Sí. És una petició que ja vam fer a la comissió informativa, i és si es podia separar els punts que hi ha aquí dins, perquè són punts radicalment diferents, no tenen res a veure uns amb els altres, i votar sí o no vol dir votar sí a coses completament diferents o no a coses completament diferents. Senyor Pau Pérez, té la paraula. Tant la plantilla com el pressupost són documents sencers que es modifiquen d'aquesta manera. Jo ja sé que vostès al pressupost també haguessin votat a favor de l'increment que hem fet en ocupació o segurament en cooperació, que també hem fet un esforç, però el pressupost es vota sencer. La plantilla es vota sencera. O sigui, quan a mi m'ha passat en la meva època de l'oposició que hi havia coses que estava d'acord i coses en contra, la solució normal era abstenir-se, però en tot cas són lliures de votar el que creguin convenient. Nosaltres entenem que la plantilla va sencera, està informada sencera, quan vam tenir algun tema que no havia d'entrar ho hem retirat pel propi plenari, per tant la plantilla, com dic, ha de votar-se sencera. Moltes gràcies. Pregaríem que constés en acte la nostra petició, així com la resposta del senyor Pau Pérez. Sí, cap problema. Vol procedir a votació, senyor secretari? Grup Municipal d'Iniciativa, Esquerra Unida? No. Grup Municipal d'Unió Democràtica de Catalunya? Sí. Grup Municipal de la Candidatura d'Unitat Popular? No. Grup Municipal de Convergència i Unió? No. Grup Municipal del Partit Popular? Sí. Grup Municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya? No. Grup Municipal de Ciutadans Tarragona? No. Grup Municipal del Partit dels Socialistes de Catalunya? Sí. Es produeix un nou empat, 13-13. Hi ha una segona votació. Vot de qualitat a favor. Ara, segona votació. La donem per reproduïda o la volen fer? La donem per reproduïda. Vot de qualitat a favor del sí. Per tant, s'aprova. Sí, no hi ha cap problema. Sí, però han intervingut abans, és igual, ja està bé, d'acord. Senyora Santís, té la paraula. Jo no he intervingut abans, eh? Em referia al senyor Martí. Explicació de vot, a veure, és veritat que la plantilla es vota sencera, però també és veritat que aquesta és una votació de plantilla, diguéssim que especial. Hi ha una part que tots hauríem votat a favor perquè hi estàvem d'acord, que és la funcionalització dels treballadors de l'IMSS, hi ha una altra part en què vostès ja podien preveure que no votaríem a favor. I jo no vull creure, a veure, la funcionalització dels treballadors de l'IMSS igualment hauria passat per aquest plenari. L'altra part de la plantilla no hauria passat per aquest plenari si no s'hagués produït un acord de govern i s'hauria esperat al següent plenari o a l'altre o a l'altre. Vull dir que en aquest sentit la seva excusa, diguéssim, que no em serveix, on voldrà fer creure que hauria esperat a tenir un acord de govern per funcionalitzar els treballadors de l'IMSS. No. Per tant, no costava gens partir les dues coses i que, per tant, s'hagués quedat ben palès que tots els regidors d'aquesta casa, espero o no, però ho haurien vist, estaven a favor de la funcionalització dels treballadors de l'IMSS. Simplement. Gràcies. Mirin, per això està l'acte. Per dir que consti en acte que, malgrat el vot no sé què, estem d'acord o no estem d'acord amb aquest matís o amb l'altre, en el punt, en el següent. Això ha passat durant dècades aquí. Nosaltres també ho hem vist a l'oposició, això. Per tant, pressupost i plantilla és un tòtum unitari. Senyor Martí, té la paraula. Bé, doncs que consti en acte que evidentment estem a favor de la funcionalització dels treballadors de l'IMSS, ho hem expressat altres vegades, però estem
radicalment en contra del punt 8è. La seva posterior intervenció, la meva intervenció serà, doncs, renunciant al seu assessor, i li dic ara mateix, renunciem al nostre assessor, renunciem tots i totes els nostres assessors. De fet, no és cap farol a la Diputació, la CUP va proposar que renunciéssim tots i totes els nostres assessors i vostès van votar que no. Això sí, no s'estan cada dos dies de dir a la premsa que l'assessor de la Diputació és la parella de la regidora de la CUP, per veure si algú acaba dient que això és dolent, il·legal i no sé què més. Que resulta que és dels pocs assessors, segurament, que s'ha triat a partir de votació i no precisament a partir d'aquestes altres formes que són democràtiques, però que són precisament a dit. Per tant, aquí tornem a fer constar que potser n'hi ha prou ja d'insinuar, perquè ni sabem nosaltres més que vostès d'insinuar, i no ho farem, però ho podríem arribar a fer-ho, però estaria ben clar que aquí els assessors són una cosa prescindible, prescindible per a totes i tots, però vostès mai han mostrat cap mena d'intenció de fer-los desaparèixer. Això sí, tenen la intenció, evidentment, de dotar-se de tants com sigui possible per tal d'allà vostè desenvolupar eficientment la seva feina. Doncs esperem que la desenvolupin eficientment més que no s'ha fet fins ara, perquè fins al dia d'avui segur que faltaven 5 assessors per tal de fer-la eficientment. Esperem que es noti bé aquests nous 5 assessors per tal que pugui desenvolupar-se de forma eficient. Gràcies. Moltes gràcies. Miri, excusatio, non petita, excusatio manifesta, que diuen els advocats. Jo no m'hi he referit mai al company de la senyora Laia Estrada ni a la seva condició. Jo no m'hi he referit mai. Ara, li dic una cosa. Són vostès els que critiquen els assessors. Nosaltres sempre hem defensat, sempre els hem defensat. Aquí, a la Diputació, a Reus, per cert, on dilluns van aprovar un augment d'assessors i no he vist escarafalls ni grans històries. Clar, aquí resulta que fem un discurs i 13 quilòmetres més enllà, perquè ens interessa, en fem un altre perquè la geometria és diversa i variable. Escolti'm, nosaltres sempre els hem defensat. Compte, els hem defensat raonablement, aquí estan infrapagats en relació a altres ajuntaments, i vostès ho saben, i a més estem molt i molt i molt per sota del que diu la llei. Del que diu la llei. Per tant, escolti'm, lliçons les que vulguin del que sigui, però a nosaltres no. A nosaltres no. I amb aquest tema, menys. Quin és? El senyor Pau Ricomà té la paraula. Moltes gràcies. Bé, malgrat que amb aquest ple i amb altres plens i en comissió han demanat a la CUP i també a altres grups la separació, la segmentació dels temes que afecten a la plantilla i no es pot fer, no es fa, reitero que és important que es faci, que es miri de fer. Avui sortirem d'aquí amb la sensació que ens neguem, que ens oposem a la promoció professional de funcionalització de les persones de l'IMSS, de la qual estem a favor. I ho fem perquè ja m'ho han dit. Ja ens ho han dit, però jo reitero perquè sàpiga també la nostra posició, que m'assembla, senyor Pau Pérez, que tenim dret a expressar-la. La nostra posició és que ens agradaria que se'n mantés. I d'altres coses, anar a la transparència i a tractar cada cosa on s'ha de tractar. Amb el tema dels assessors, que vostè ens m'ha preguntat, jo li dic clarament, no només que no vull renunciar als nostres, sinó que els nostres fan una feina encomiable. I no només encomiable, imprescindible. Dos assessors a mitja jornada amb un grup com el nostre són absolutament imprescindibles per la feina que fan. Per tant, no engafi tampoc el rap per les fulles, perquè no és aquest tema. El tema que parlàvem ara és que hi ha hagut una inflació d'assessors efectes d'un pacte que creiem nosaltres, realment, que és innecessari. Entre altres coses, perquè uns assessors s'adjudiquen amb unes activitats d'uns departaments pels quals no coneixíem d'entrada que aquests departaments tinguessin aquestes necessitats i tampoc sabem si la qualificació d'aquestes persones és imprescindible per a aquests departaments. Per tant, entenem que és en un moment que el que convé és un cert rigor pressupostari. Ara hi ha una inflació de 5 assessors més que ens posen, jo crec que amb el rècord que hem tingut mai, amb el nombre d'assessors, que crec que és un pacte, fruit d'un pacte polític, però absolutament innecessari per la bona administració d'aquesta casa. I és una opinió que em pot estar d'acord, però és la meva. Miri, la coherència és molt important. Primer, el rècord estava quan governàvem vostès i nosaltres junts fa dos mandats. I tant, i tant, i tant. Miri-ho, miri-ho.
miriu. Primer, segon, vostès, concretament vostès, van tenir un assessor d'àrea que respon a les inicials RC. Per tant, sisplau, coherència, coherència argumental i coherència temporal, sisplau. Si, miri, si no hi hagués insistit, jo m'hagués callat, perquè ja ho ha dit la vegada anterior i ja m'ho han dit per aquí, dic no, no hi entrem. Però clar, la segona ja és massa, per tant, ho sento molt, aquestes referències tan directes, però clar, la coherència és molt important a la vida, molt important, amb això hi ha altres coses. Perdoni, per al·lusions. Va, digui, per al·lusions directes, digui'm. Bé, coherència tot el món. Vostè parla d'una persona... Perdoni, deixem que va parlar a mi, si no importa. Vostè parla d'una persona amb uns coneixements tècnics altíssims, que el dia que va ser fer una transferència del seu lloc de feina com a funcionari de màxim nivell a l'Ajuntament, per fer feines, com vostè diu, per tot l'Ajuntament i a més d'un nivell de qualificació altíssima com reconeixen tots els grups i penso que vostè també reconeixerà. Per tant, jo crec que no té res a veure amb aquestes mitges jornades agafades amb pinces amb persones que no s'hi coneix ningú cap qualificació especial per fer el que han de venir a fer. No té res a veure i l'incoherència, per tot cas, crec que està a la seva banda. En fi, no insistiré per respecte a la persona a la que estem parlant, que aprecio moltíssim, moltíssim. Senyor Viñoles, té la paraula. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bueno, avui està el ple i es preveia que seria una mica tens. Bueno, tenset, no? Deixem així, mig tens, va. Respecte a aquesta proposta de modificació, estem totalment d'acord. De l'IMSS vam parlar a la Junta de Portaveus que tots hi estàvem d'acord. Tant costa, sincerament, tant costa això fer-ho ara o deixar-ho, potser perquè no ve d'un plenari realment aquest tema, es podria fer d'una manera única. I no és un totum unitari, per mi és un totum revolutum, perquè al final, senyor alcalde, estem veient com s'ajunta el tema dels treballadors de l'IMSS, un servei bàsic, un servei que s'ha de prestar i que per culpa d'una llei estatal potser no tinguem aquests més de 22, 23 treballadors que es perdria aquest servei i estem totalment d'acord, però s'ajunta amb un tema tan polèmic com el tema del personal eventual als càrrecs de confiança. Miri, és veritat, jo no parlo mai dels funcionaris, sempre no es pot parlar dels funcionaris a vegades, no es pot parlar, és com tema... Més que els valorem nosaltres, li puc assegurar. Deia Bismarck que un país pot funcionar molt bé amb bons funcionaris i mals polítics, però mai amb bons polítics i funcionaris dolents. I estic molt d'acord. Però és que treballen per la ciutadania i treballen també per nosaltres, però si demanem alguna cosa sempre ens contesten, òbviament, com sembla que és la pràctica habitual, un mail dient primer li hem de demanar autorització al conseller de govern. Llavors, sí, és veritat, ens ho donen, sempre que el govern diu que sí. Per tant, entengui que en el tràfic diari és lògic poder manifestar que el govern és el que té aquesta disposició, aquest ús primordial respecte als funcionaris. Crec que és un tema lògic. I ha dit que fa dècades que això es porta. Bueno, hi ha moltes coses en aquest país que fan dècades que es fan i potser és hora de canviar i no passa res. I potser separar en ares que hi hagi un major consens del plenari no em sembla tan dolent. No seria més bonic dir a tots els treballadors de l'IMSS, escolta, tots els grups polítics han votat a favor. Tots han votat a favor i podem fer les manifestacions, pot constar l'acte, podem sortir a la premsa i dir-ho. Sí, és igual, però al final sortirà que en el punt on es votava això vam votar en contra i no m'agrada, sincerament, sobretot pels treballadors de l'IMSS. I també respecte a l'oposició, jo no dic, les coses que surten als diaris jo no en faig cas, en el sentit que si jo no ho sento de viva veu, jo no sé si vostè ho ha dit la senyora Begoña Floria, coses com que l'oposició vol governar des de l'oposició o coses d'aquestes, no mocions. Però bueno, sincerament, no ens podem, ho veig així, no ens podem queixar de si ens agrada o no el pacte de govern. No podem queixar-nos si ens treuen dels Consells d'Administració i tampoc podem presentar mocions per tal de donar idees per la ciutat que ens facin, sisplau, un llistat del que podem fer com a oposició i així tothom estarà content. No, home, si me l'acceptés ho faria, jo li faig demà mateix, però com que no me l'acceptarà i seguirà dient el que cregui oportú
y seguirá dient el que cregui oportú, com és lògic que sigui, com és lògic que sigui. Jo no em queixo que l'oposició vulgui fer d'oposició, jo em queixo que l'oposició vulgui dir-li al govern quina és l'actitud que ha de tenir davant la vida en moltes coses. Per tant, aquesta és la meva queixa, evidentment. Escolti'm, vostès són lliures de fer el que considerin oportú amb la seva vida. Miri, va haver un gran polític intel·lectual que es deia Rafael Campalans i un altre polític que es deia Joan Reventós, molt amic meu, que deia política és pedagogia. I vostès, quan produeixen una votació, i nosaltres, hem de saber explicar-la adequadament. I vostès, amb els seus assessors i amb els seus amics i tota la gent que els circunda, explicaran perfectament quin és el sentit del seu vot, segur, i a més ho faran molt bé, perquè en saben molt. Per tant, no pateixin tant. No pateixin tant, escolti'm, política és pedagogia, un s'ha d'explicar molt, molt i moltes vegades, i per capilaritat, no només amb una roda de premsa davant dels mitjans de comunicació, i això és el que s'ha fet. I vostès, si se'n recorden, i el senyor Pau Pérez em demanava la paraula per dir-ho, ja van votar que sí a la funcionalització de la gent de l'IMSS, ja van votar que sí, el que passa és que potser no se'n recorden, però ja van votar que sí, i ho van fer expressa i explícitament amb un punt específic. Per tant, faci una mica de background o memòria. 347. Actualitzar els... Perdoni. 346. Modificar l'article 8è-1d del conveni laboral. Es modifica? Sí? Modificat. 347. Actualitzar els imports dels ajuts amb càrrec al fons social del personal funcionari. S'actualitzen els imports actualitzats? 348, actualitzar els imports dels ajuts amb càrrec al fons del personal laboral. S'actualitzen? Actualitzats?